Ofici de lectura dimarts 6 de febrer de 2024. Memòria obligatòria. Sants Pau Miqui i companys. Màrtirs. Invitatori. Obriu-me els llavis, Senyor, i proclamaré la vostra lloança. Veniu, adorem el Senyor, Rei dels Reis. Salm 94. Invitació a lloar Déu. Mentre repetim aquell avui, exhortem-nos cada dia els uns als altres. Veniu, celebrem el Senyor amb crits de festa. Aclamem la roca que ens salva. Presentem-nos davant seu a lloar-lo. Aclamem-lo amb els nostres cants. Veniu, adorem el Senyor, Rei dels Reis. El Senyor és Déu sobirà, el Rei dels Reis de tots els déus. Té a la mà les entranyes de la terra, i són d'ell els cims de les muntanyes. La mar és d'ell, perquè ell l'ha feta. Les seves mans han modelat la terra ferma. Veniu, adorem el Senyor, Rei dels Reis. Veniu, prosternem-nos i adorem-lo. Agenollem-nos davant el Senyor que ens ha creat. Ell és el nostre Déu, i nosaltres som el poble que ell pastura, el ramat que ell mateix guia. Veniu, adorem el Senyor, Rei dels Reis. Tant de bo que avui sentíssiu la seva veu. No enduriu els cors com a Meribà, com el dia de Massà en el desert, quan van posar-me a prova els vostres pares i em temptaren, tot i haver vist les meves obres. Veniu, adorem el Senyor, Rei dels Reis. Disgustat durant 40 anys, vaig dir d'aquella generació: és un poble de cor esgarriat, que desconeix els meus camins. Per això, indignat, vaig jurar: no entraran al meu lloc de repòs. Veniu, adorem el Senyor, Rei dels Reis. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Veniu, adorem el Senyor, Rei dels Reis. Himne. Oh Sacrosanta Trinitat, que allò que heu fet ho estructureu i en dedicar el treball del jorn per descansar ens doneu la nit. Cantem plegats vespre i matí, la nit i el dia el vostre amor. Guardeu-nos sempre a prop de vos, en vostra glòria immortal. Aquí ens teniu, els servidors que us adorem reverentment, els vots i els precs dels implorants. Uniu els himnes dels salvats. Deu-nos-ho, Pare pietós, i vos el Fill, el Pare igual que amb l'Esperit Sant, defensor, regneu per segles sense fi. Amén. Salmòdia. El Senyor farà justícia als pobres. Salm 9b. 1. Acció de gràcies. Feliços els pobres, el regne de Déu és per vosaltres. Com és, Senyor, que us quedeu tan lluny, que us amagueu als moments de la desgràcia? L'impiu, insolent, persegueix el desvalgut, se n'apodera amb les intrigues que trama. L'impiu es glorieja de les seves ambicions i, àvid de diners, menysprea el Senyor. La seva ira esclata molt amunt. Déu no passa comptes, Déu no fa res. I tota hora la intriga vicia els seus camins. Per ell són massa lluny els vostres judicis, es riu dels seus rivals. Pensa en el seu cor: no cauré mai, per més anys que passin, jo estaré segur. Ple de malediccions, d'enganys i violència, quan parla dissimula conjurs i maleficis. Es posa a l'aguait rere l'entrada per assassinar d'amagat l'innocent. Els seus ulls espien l'indefens, observa d'amagat, com un lleó entre maleses, alerta per endur-se el desvalgut, el captura i amb el llaç l'arrossega. S'ajup, s'aclofa fins a terra, l'indefens cau a les seves urpes. Pensa en el seu cor: Déu se n'oblida, aparta els ulls i no veu res. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. El Senyor farà justícia als pobres. Vos, Senyor, mireu les penes i sofrences.
Salm 9b. 2. Alceu-vos, Senyor, esteneu la mà, no us oblideu de l'indefens. Per què l'impíu no fa cas de Déu, pensant que no passa comptes? Obeieu vos, que mireu les penes i sofrences, per prendre-les a les vostres mans. A vos s'abandona l'indefens, vos sou l'ajuda dels orfes. Senyor, desarmeu el dolent, que respongui de la seva impietat i que no en quedi rastre. El Senyor és rei per sempre més, els pagans han desaparegut del país. Heu sentit, Senyor, el desig de l'indefens. Enfortiu el seu cor, escolteu-lo, per fer justícia al pobre i a l'orfe, que mai més no els faci por l'home que és terra. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Vos, Senyor, mireu les penes i sofrences. L'oracle del Senyor és de bona llei, és plata sense escòries. Salm 11. Pregària contra els altius i mentiders. Per nosaltres, que som tan pobres, el Pare es dignà enviar el seu fill, Sant Agustí. Salveu-nos, Senyor, que no queda gent bona. Entre els homes ja no hi ha fidelitat. Tot el que es diuen uns als altres és mentida, fruit d'uns llavis aduladors i d'un cor fals. Que el Senyor acabi amb el llavi adulador i la llengua que parla amb altivesa. Són els qui diuen, tenim llengua, en tenim i ens en valem. Qui ens pot manar? El Senyor respon, si els desvalguts sofreixen i ploren els pobres, ara mateix m'aixeco a salvar del perill, el qui ho demana. L'oracle del Senyor és de bona llei, és plata sense escòries, refinada 7 vegades. Vos, Senyor, ens protegireu, ens guardareu de tots aquests per sempre. Ronden els injustos i no van enlloc, mentre ell enalteja els homes menyspreats. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. L'oracle del Senyor és de bona llei, és plata sense escòries. El Senyor encamina els humils per sendes de justícia, els ensenya el seu camí. Lectures. Lectura primera, de la carta als cristians de Galàcia. Viurà el qui és just perquè ha cregut. Germans, quan Kefas vingué a Antioquia, el vaig contradir obertament, perquè el que feia no estava bé. Primer menjava amb els incircumcisos, però quan van venir alguns de part de Jaume, ja no hi va menjar més i se'n separà, per por dels jueus. Aleshores, els altres cristians van imitar la seva insinceritat, fins i tot Bernabé acabà fent com ells. Jo, quan vaig veure que allò no s'avenia amb la veritat de l'Evangeli, vaig dir públicament a Kefas, si tu, que ets jueu, has deixat de viure com els jueus i t'havies acomodat als qui no ho són, com és que ells els obligues ara a fer com els jueus? Nosaltres som jueus de naixença, no som d'un llinatge pecador com els dels altres pobles, però hem sabut que ningú no pot ser just perquè hagi complert les obres que mana la llei, sinó només perquè ha cregut en Jesucrist. Per això nosaltres, jueus, hem cregut en Jesucrist, perquè ens faci justos no al compliment de les obres de la llei, sinó al fet d'haver cregut en Crist, ja que Déu no hauria pogut absoldre un sol home si calia haver complert les obres que mana la llei. No pot ser que els qui han trobat en Crist el camí per ser justos després siguin acusats com a pecadors. Això seria fer a Crist instrument de pecat. Si ara ens posem a construir una cosa que havíem destruït, equival a declarar que havíem obrat malament. Jo, per obra de la llei, vaig morir pel que fa a la llei, a fi de viure per Déu. Estic clavat a la creu juntament amb Crist. La vida que ara visc ja no és la meva, és Crist que viu en mi. La vida que ara visc en aquesta carn, la visc gràcies a la fe en el Fill de Déu, que m'ha estimat i s'ha entregat ell mateix per mi. No vull refusar la gràcia de Déu si algú pogués ser just per obra de la llei,
Crist hauria mort inútilment. Gàlates insensats, com és que us heu deixat fascinar després d'haver tingut davant els ulls la figura de Jesús clavat a la creu? Responeu només això. L'esperit, el vau rebre perquè havíeu practicat la llei o perquè heu cregut? És possible que sigueu tan insensats. Havíeu començat rebent els dons de l'esperit i ara voleu acabar l'obra de Déu amb les vostres pròpies obres. Tants dons de l'esperit com heu experimentat, els tindreu per no res? No m'ho puc creure. Digueu-me, quan Déu us dona l'esperit i obre prodigis entre vosaltres, ho fa perquè havíeu practicat la llei o perquè heu cregut? Del mateix Abraham, ens diu l'Escriptura que va creure en Déu i Déu li ho tingué en compte per fer-lo just. Sapigueu, doncs, que els fills d'Abraham ho són per la fe. L'Escriptura preveia que Déu faria justos per la fe els pobles no jueus. Per això anuncia a Abraham la bona nova, que per ell serien beneïts tots els pobles. I és per la fe que són beneïts amb Abraham, el creient. Perquè els qui es refien de la pràctica de la llei, més aviat els amenaça una maledicció, ja que l'Escriptura diu: maleïts els qui no compleixen tot el que hi ha escrit en aquesta llei. Ara bé, per la llei ningú no és just davant Déu, perquè segons l'Escriptura viurà el qui és just perquè ha cregut. En canvi, la llei no és qüestió de fe, sinó de complir-la, ja que segons l'Escriptura viuran els qui la compleixen. Crist, per rescatar-nos d'aquella maledicció de la llei, va acceptar per nosaltres una maledicció, tal com diu l'Escriptura. Tot home penjat en un patíbul és un maleït. Així la benedicció d'Abraham destinada a tots els pobles s'ha complert per Jesucrist i hem rebut per la fe l'esperit que Déu havia promès. Responsori. Ningú no pot ser just perquè hagi complert les obres que mana la llei, sinó només perquè ha cregut en Jesucrist. Nosaltres hem cregut en Jesucrist perquè ens faci justos, no en el compliment de les obres de la llei, sinó el fet d'haver cregut en Crist. Si algú pogués ser just per obra de la llei, Crist hauria mort inútilment. Nosaltres hem cregut en Jesucrist perquè ens faci justos no el compliment de les obres de la llei, sinó el fet d'haver cregut en Crist. Lectura segona, de la història del martiri dels sants Pau Miki i els seus companys, escrita per un autor coetani. Em sereu testimonis. Clavats a la creu, era admirable de veure la constància de tots, a la qual els exhortaven ja el pare Passi, ja el pare Rodríguez. El pare comissari va romandre sempre immòbil, amb els ulls clavats al cel. El germà Martí entonava alguns salms per donar gràcies a la bondat divina i afegia el verset In manus tuas, Domine. També el germà Francesc Blanc, amb veu molt clara, donava gràcies a Déu. I el germà Gonçal resava en veu alta el Pare Nostre i l'Ave Maria. Pau Miki, germà nostre, en veure que es trobava en el lloc més honorat i eminent dels que havia tingut, fou el primer que declarà als qui el rodejaven que ell era japonès i membre de la Companyia de Jesús, que moria per haver anunciat l'Evangeli i que donava gràcies a Déu per un favor tan gran. Després afegí les paraules següents. Quan he arribat ja en aquest punt del meu temps, crec que no hi haurà ningú de vosaltres que pensi que vull amagar la veritat. Us aclaro, doncs, que l'únic camí de salvació és el que tenen els cristians, i aquest camí en mana de perdonar els enemics i tots els qui m'han ofès. Jo perdono de bon grat al rei i tots els que em maten, i els prego que vulguin iniciar-se en el baptisme cristià. Després girà els ulls als seus companys i començà a confortar-los en aquella lluita suprema. En el rostre de tots hi havia alegria, però era molt particular la d'en Lluís. Un altre cristià va aclamar-lo, i ell, amb un gest dels dits i de tot el cos, va fer-li veure que aviat estaria en el paradís. Els ulls de tots els presents van dirigir-se a ell. Antoni, que cloïa el rengle al costat d'en Lluís, tenia també els ulls clavats al cel. Va invocar els santíssims noms de Jesús i Maria i recitar el salm Laudate pueri Dominum, que havia après en el catecisme de Nagasaki, perquè en l'escola catequètica hom es dedica a ensenyar als infants alguns salms.
Altres, finalment, amb un rostre serè repetien Jesús, Maria. Alguns exhortaven també els circumstants a manar una vida digna d'un cristià. Amb aquestes i semblants accions demostraven la seva promptitud a morir. Aleshores, 4 botxins van començar a treure les llances de les beines, que en el Japó són habituals. Davant d'aquest espectacle tan horrible, tots els fidels clamaren Jesús, Maria. I el que és més, esclataren en un plor incontenible que arribava al cel. Els botxins els mataren a tots en un moment d'una a 2 llançades. Responsori. Nosaltres ens hem de gloriar en la creu de nostre Senyor Jesucrist, pel qual tenim la salvació, la vida i la resurrecció. Ell ens ha salvat i ens ha alliberat. Déu us ha fet la gràcia no sols de creure en Crist, sinó també de sofrir per ell. Ell ens ha salvat i ens ha alliberat. Oració. Preguem. Ó Déu, fortalesa de tots els sants, vos, per l'amor en creu, cridareu a la vida els vostres màrtirs Pau i els seus companys. Concediu-nos, per la seva intercessió, que ens mantinguem constants fins a la mort en la fe que professem. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu, pels segles dels segles. Amén. Beneïm el Senyor, donem gràcies a Déu.